Això és una botifarra de calamarsets a la seva tinta, que es fa com qualsevol altra botifarra, el que té gust de mar i muntanya. Després també tenim una gran varietat d'hamburgueses, com per exemple aquestes originals que porten sobrassada, formatge i crocanti d'ametlla. Tens en tres formatges, tens amb verduretes i formatges, unes que van pel forn, que van recobertes amb la mantellina del porc, es fiquen al forn, es pot posar un llit de patata amb ceba i es posen les hamburgueses a sobre i es fan com qualsevol carn al forn. A 180 graus i en mitja horeta com a molt ja estan llestes. Aquí ja està la massa feta amb les verduretes i el formatge, li posem la mantellina per sobre, que això li dona molta melositat a l'hora de fer-les al forn. I les morunes. Després també en tenim unes bruixetes que estan fetes amb carn picada alinyada i embolicada amb carbassó i bacon. I també una varietat de croquetes, entre que la més original és una que serveix per postres, que és de xocolata al pebre. Sembla una croqueta normal, però és de xocolata al pebre. Es fregeixen com una croqueta qualsevol, que es pot acompanyar de fruits vermells o de marmelada de taronja amarga o amb crema inglesa. Tot això ho fem nosaltres. Tot és artesà i tot ho fem nosaltres.